cada vegada hi ha més persones que fan servir el crematori i el guardar unes cendres en lloc de les subcultures típiques, cada vegada hi ha més peticions d'això. Varen fer una primera fase de columbaris d'obra, llavors va aparèixer aquesta possibilitat d'uns columbaris que són d'una empresa d'aquí, de disseny i tal. Varen trobar-li un lloc, un espai per col·locar-los, i mentrestant doncs varen seguir fent columbaris d'aquests més tradicionals. En el reglament del cementiri, en fi, per un redactat d'un reglament, sembla que no podríem vendre els columbaris fins que no hi hagués la persona morta i no s'hagués fet doncs la incineració, i hem de canviar això. Hi ha moltes persones que ven aquí que se n'interessen per aquests columbaris en forma d'arbre que hi ha a la part de dalt de tot del cementiri. Hi ha moltes persones hi ha persones que se n'interessen, podrien, i les persones es demanen si s'ho poden garantir, per dir-ho així, doncs el fet de poder tenir un garantit adquirint ell doncs els drets funeraris. Això és el que és tota la modificació, que és en general, doncs, o en concret és una modificació petita que crec que no té més importàncies. Sí que he aprofitat per demanar informació de com estem en aquests moments en el cementiri en quant a sepultures. Hi ha 7.000, al voltant de 7.000 sepultures en el nostre cementiri, i lliures n'hi ha aproximadament unes 800, n'hi ha unes 800, per tant ens sembla que tenim, en quant a sepultures, no tenim massa problema de necessitar més espai o més que construir-ne més. En quant a columbaris, en tenim 170, i d'aquests lliures en tenim 56, una part dels quals estan en aquests que hem d'alliberar per poder vendre les persones, però ja s'està en marxa. No sé si han començat les obres o a quin punt estan, la creació de nous columbaris, fins a afegir 108 columbaris més en els que tenim a disposició doncs dels ciutadans que ho puguin necessitar. Cada any recomprem sepultures, en general a petició doncs de persones que demanen que no volen continuar tenint una sepultura, pel que sigui, perquè no ho necessiten, perquè doncs en tenen en un altre lloc i no les necessiten, a un ritme d'unes 25, entre 25 i 30 compres a l'any. L'Ajuntament, qualsevol persona que ens ho demani, nosaltres les recomprem i les afegim a l'estoc públic, perquè qualsevol persona que necessiti doncs hi pugui accedir-hi. És veritat que aquestes sepultures de les que disposa l'Ajuntament en general són a les files de més amunt, de més altes de la zona de les sepultures, i en canvi a les files de més a baix, de més a nivell de la vista, doncs aquí pot ser una mica més difícil. En quant a inhumacions, durant el 2017 n'hi van haver-hi 281, i aquest és el ritme, un ritme aproximat de tot el que s'està fent. Des del punt de vista econòmic no he pogut preparar les dades estrictament econòmiques, però en principi el manteniment global del cementiri a l'Ajuntament li costa uns 60.000 euros, i en fi, jo crec que el cementiri d'Olot en aquests moments doncs està ben conservat. Hi ha un paquet d'actuacions, per exemple, hem posat càmeres de seguretat perquè es havien produït robatoris, fins i tot robatoris a l'entorn del dia de Tots Sants, de Rams i així. Hi ha una sèrie de càmeres de seguretat que volem ampliar en els propers dies, i que és una inversió que tenim previst, com també s'ha doncs estat parlant de la necessitat d'ampliar una mica la sala polivalent, el que la gent coneix com la capella del cementiri, que no és directament la capella, sinó que és una sala polivalent. La possibilitat d'ampliar-ho, això té qüestions urbanístiques, té qüestions d'inversió. Hi ha tres o quatre petites coses que sí que haurien de fer una inversió, i estem en aquests moments parlant amb el concessionari a veure com ho podem finançar-ho. Un espai on la gent doncs que ha incinerat doncs amb un seu familiar doncs els agrada llançar les cendres, i això doncs el passat 1 de novembre hi havia un petit disseny on l'escultora Rosa Serra hi volia col·laborar, i doncs també es va estar-se ensenyant. En general, jo crec que la salut del cementiri és bona, tenim
la disponibilitat de sepultures per qualsevol persona que ho demani. Tenim, hem incorporat els columbaris i tenen una bona demanda i també tenim en aquests moments doncs, aquests columbaris més de disseny que sembla que han agradat a una part de la població, o els columbaris més tradicionals, doncs, tenim oferta, n'estem fent de nous perquè tothom pugui tenir el seu, pugui tenir el triar si vol una sepultura o vol un columbari, i el fet de manteniments, neteja i tot això, doncs en principi la valoració que fem des d'aquí a l'Ajuntament és positiva. Com ja hem dit en altres ocasions, que bueno, en aquest cas no ho han dit, el servei de funerària està externalitzat i nosaltres pensem que és un servei que hauria de ser municipal, perquè entenem que el fet de morir no hauria de ser cap negoci. La concessió d'aquest servei s'acaba el 2049, per tant tenim molt de temps per estudiar-ne la remunicipalització. Fins i tot per morir-nos, però estaria bé doncs, que aquest servei també fos municipal. Aquest sistema funciona i que el que és el que sempre diem a les concessions, el que hem de fer és que el que tenim a concessió funcioni tan bé com sigui possible, i de moment doncs, això fins l'any 49 tindrem temps, Fernanda, parlant segurament, no nosaltres, sinó que segurament altres que estaran aquí.